de fet, mira si estem més vigilats que el capitalisme que deriva, o sigui, la formació de capital, de guanyar diners, que ara parlarem d'això també, d'aquestes empreses, deriva de l'obtenció de dades. Clar, nosaltres no som més, diuen des de màrqueting que si algo és gratuït és perquè tu eres el producte. Clar, efectivament, agarrem el mòbil i contractem agències, anem de vacances, i clar, això què vol dir? Que aquestes dades que estem utilitzant queden almacenades i automàticament formen el contingut d'aquest algoritme o d'aquesta empresa que així les obté. O sigui, recordeu que vam fer una prova a Madrid que si te deixaves que et miraven de l'ull te pagaven no sé quants diners. Van llaure un fum de gent que li pagaven 100 euros, clar, i no se donava compte que automàticament no estaven mirant ni el color dels ulls. Li estaven traient absolutament tot el que poden treure, un anàlisi clínic. Qui diu això diu, per exemple, també, clar, saben perfectament la conducta política. I per això les campanyes polítiques ja no són generals, són personalitzades. I han convertit el que utilitzem a les persones en burbulles, en filtres, inclús en càmeres d'eco, que l'únic que fan és repetir.